I les barraques de Ribes en el marc de la Festa Major de Sant Pere han posat el punt i final a l'edició d'enguany, l'onzena. Ahir, amb el tancament de barraques, acabaven 6 dies intensos d'activitat cultural a la plaça de l'Església de Ribes. Les barraques han ofert una programació cultural i no només actuacions musicals, sinó també propostes com aquests monòlegs a Irene Minoves i Raquel Herbàs, amb què s'obria la penúltima jornada de les barraques. Per l'escenari de la plaça de l'Església hi han passat aquests dies, entre d'altres, Mellow Mood, Lia Kali o els Ragatuning, i també diferents DJs amb què s'han tancat moltes de les nits de barraques a Ribes. Unes festes populars, gratuïtes i autogestionades per entitats de Ribes. Els responsables de barraques han estat especialment crítics en aquesta edició perquè han tingut, diuen, una organització complicada. El col·lectiu de barraques va fer públic fa unes setmanes un comunicat en contra de les traves que asseguren els posa el govern local a l'hora de poder desenvolupar aquesta part de la Festa Major. I també, diuen, per la manca de suport de l'Ajuntament als seus actes.